Un any més ens trobem celebrant la Festa de la Ciència de la Universitat de Barcelona, on obrim les portes de les nostres facultats per explicar què és el que fem el dia a dia a la universitat i com investiguem. Ens reunim grups de recerques de totes les disciplines, amb gent des de sèniors fins als més júniors, per explicar a la societat com investiguem i com transferim allò que trobem a la societat. Nosaltres venim de la Facultat de Psicologia i portem un taller que es diu Intel·ligència Animal i bàsicament volem veure com els animals són intel·ligents de dues formes diferents. Una és observacionalment, els observem, sobretot els primats, per veure quines eines fabriquen, quines eines utilitzen per quines funcions, i després de forma experimental. Tenim experiments que fem amb animals del zoo, en ungulats, animals que tenen peülles, i els fem passar unes proves per veure quina intel·ligència tenen. Mireu, doncs a part de la Clara, avui soc la dama d'Ells i formo part del grup de recerca DIPATRI, que és Didàctica i Patrimoni, i una de les línies de recerca importants és la recreació històrica. Aleshores, els grups que es van acostant a l'estand van coneixent-nos a tots nosaltres, els diferents personatges que anem vestits de diferents moments de la història, i els nostres companys i companyes fan preguntes perquè els infants o els grups que es vagin acostant vagin podent fer hipòtesis. Han estat com molt interessats amb tota la part de la prehistòria, de les eines, de la caça, de la ceràmica, perquè l'any passat vam fer un projecte d'història de la línia del temps i aquí han estat molt engrescats i engrescades.